L'acte va començar a l'altre extrem de la plaça de Sant Jaume, on l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, va rebre la comitiva d'alcaldes arribats des de tots els extrems de Catalunya. A continuació, tots junts van travessar la plaça enmig dels aplaudiments del públic assistent fins a les portes de la Generalitat. Allà els esperava el president Artur Mas, a qui van fer lliurament de les actes d'aprovació de les mocions de suport a la consulta. Moltes gràcies. Un cop més, aquesta vegada aquí. L'acte, d'un elevat simbolisme, va culminar amb la interpretació dels segadors i els crits d'independència de molts dels alcaldes presents. La representació municipal al Palau de la Generalitat va comptar amb un bon nombre d'alcaldes de les Terres de l'Ebre. Tots plegats van coincidir a assenyalar el caràcter històric de la reunió i la voluntat que això siga una mostra més de la voluntat de la ciutadania de Catalunya per definir el seu estatus polític a les urnes. Bé, la veritat és que l'acte d'avui és un acte que té un simbolisme important, un simbolisme encara més important després de la mostra d'unitat d'ahir dels partits que impulsen la consulta. I la veritat que important veure avui tants alcaldes al suport de tantíssims municipis i que es pugui traslladar que detrás del govern, detrás del Parlament, detrás dels partits proconsulta, hi ha 920 ajuntaments de Catalunya i de la seva ciutadania. Recolzament al govern, al president de la Generalitat, al Parlament, a tota la ciutadania, al costat d'ells i tal com ha dit el president, si anem tots plegats, això serà una realitat. No té volta enrere. Un acte molt emocionant. Jo que porto 20 anys al món local, la veritat, després de molts encerts i de moltes emocions, este diria que és l'acte més emocionant, almenys que he pogut viure com a persona i com a alcalde representant d'un municipi petit de Terres de l'Ebre, petit de Catalunya, però gran, si tots ens ajuntem i fem força per a lograr l'objectiu que és votar i la independència del nostre país. Jo crec que el paper de l'Ajuntament està al costat de la gent, està al costat del nostre president i dels partits polítics i fer possible que el dia 9 se pugui votar d'una manera o d'una altra, hem de fer possible que les urnes surtin al carrer. Bé, és difícil no estar emocionat avui. Traspassar aquesta plaça d'un costat a l'altre segurament que és l'acte més emotiu que he viscut en 12 anys d'alcalde. Jo només vull manifestar amb tota la humilitat, amb tota la senzillesa, però també amb tota la contundència i amb tota la força que sigui capaç de traslladar que ni el president, ni el Parlament, ni el poble de Catalunya estan sols, que des del més petit poble fins al més gran estem al costat d'aquest procés que ha de portar els catalans, sense cap dubte, a fer allò que demanen amb un crit solemne i unànim, que és poder votar i decidir el futur del nostre país. Ja preciós, un dia inolvidable, i veure tota la representació de tots els municipis de Catalunya aquí al Palau de la Generalitat, la veritat és que és un goig. I també un goig no donar-li el suport al president, de veure que no és tot sol ni ell ni el Parlament, sinó que estan tots els pobles de Catalunya aquí apoyant la causa per a sortir el dia 9 a votar. Jo crec que és un acte simbòlic, un acte únic, un acte potent i que hauria de servir per a que a Espanya, per a que el govern de Madrid i per a que tota Europa i tot el món entengués que aquesta no és la voluntat d'uns quants que surten al carrer, que en són moltíssims, no és la voluntat d'un president, no és la voluntat d'un govern, no és la voluntat d'un Parlament, és la voluntat de tot un país que el que vol és decidir lliure quin és el seu futur. L'Ampolla ja ha arribat als 30 anys com a municipi independent del Perelló. Amb les tres dècades complertes just el 15 de novembre, el poble mariner no podia sinó celebrar-ho amb moltes activitats, a les que enguany s'han sumat les de la setena setmana del comerç, pensada per dinamitzar el poble. Vam pensar en les dates estes de la segregació per a unir les dues festes i així que s'acompanyessin una en l'altra, i donat que també ja estem en temporada baixa, que els comerços ja es poden també dedicar més pues a arreglar els aparadors, a seguir les campanyes que estem fent, i pensem que era una manera de dinamitzar i donar-li una mica de vida al comerç i al poble. Així, l'Ajuntament pretén desestacionalitzar el turisme i també implicar-hi els més petits. Perquè els xiquets fan dibuixos dels comerços, els de 5è i 6è entren en concurs i agafem un cartell d'ells que va al cartell que anuncia tota la setmana del comerç i les festes de la segregació. Llavors, els xiquets trien comerços per anar a visitar i allí pues, los reben superbé, fan tallers, los fan regalets. Tot això per celebrar que el 15 de novembre de 1989 el Tribunal Suprem va anunciar que l'Ampolla es podia segregar del Perelló. El que fem avui és commemorar, no, aquesta data tan important que va ser per al nostre poble, no? Poder ser un ajuntament independent i poder tenir la nostra pròpia administració, no? I que fem això, en un sopar de germanor, quan vam rebre la notícia fa 30 anys, ens vam reunir aquella setmana i vam fer un sopar de germanor a tot el poble, el que fem és commemorar
amb el mateix acte, no? El que va ser aquella alegria que vam tindre aquest 15 de novembre, que la gent va sortir al carrer contents i molt satisfets del resultat de la sentència. Amb els anys, la celebració ha anat guanyant més importància dins el calendari festiu de l'Ampolla. Les nostres festes majors són Sant Joan i el Carme, però aquesta festa d'hivern també ho han volgut que a poc vagi agafant la seva importància i la seva rellevància. I celebrem dintre d'aquesta festa de la segregació també la Setmana del Comerç i una festa que es feia a l'estiu, que era la festa dels Amics del Cavall, on a la platja de les Avellades fem un espectacle amb el món dels animals, amb el món del cavall. La gent pot gaudir d'aquest espectacle tan plàstic, perquè fer-ho a la platja de les Avellanes amb aquest entorn i aquest marc, doncs la veritat és que és molt bonic veure com treballen els cavalls. El tret de sortida es va donar el passat dilluns amb la campanya Benvinguts a la meva botiga, però el dijous va ser l'inici més institucional amb una taula rodona titulada Són 30 anys, amb Josep Curto, exdiputat del Parlament, i Francesc Sancho, exalcalde de l'Ampolla. Les màquines d'Adif ja treballen a l'estació de Tortosa per retirar les instal·lacions ferroviàries en desús. La setmana passada van començar els treballs per instal·lar els topalls a les vies i en els pròxims dies començarà el desmantellament de les catenàries entre l'estació i el pont sobre l'Ebre. Així s'ha compromès avui el gestor d'infraestructures de l'Estat amb qui l'Ajuntament de Tortosa s'ha reunit per conèixer l'estat de l'actuació. Segons ha recordat l'alcalde, la intenció és que la retirada de la línia elèctrica es faci abans del final de l'estiu. La intenció és que el conjunt d'aquestes actuacions d'eliminar tota la catenària fins a l'estació, és a dir, des de l'estació fins al pont. Al pont ja no existeix catenària, ja es va traure, a Ferreries també ja es va eliminar tota, pugui finalitzar a finals d'este mes d'agost. El compromís d'Adif, però, es limita a la retirada de les catenàries. Pel que fa a les vies, caldrà esperar fins més endavant per tirar endavant l'actuació. Mentrestant, Bel ha assenyalat que Adif estudia la petició de Tortosa per obrir un pas transitori que connecte el carrer de Cervantes amb la Ronda d'Ocs, un vial que només serà transitable per a les persones i que l'Ajuntament demana que siga de 10 metres d'amplada. A la reunió d'aquest dimarts, Adif també ha assenyalat que al setembre iniciarà l'habilitació d'un pas al límit de l'estació, convertida ja en estació terminal, que anul·larà el pas subterrani existent a hores d'ara. Fa anys que els blaus formen part de l'ecosistema del Delta de l'Ebre. Aquests de la ramaderia Margalef d'Amposta en són un exemple. Precisament per reivindicar els bous com a element indissociable de la cultura i el medi ambient del nostre territori, 10 ramaders han impulsat el projecte The Oruch Project, una iniciativa recolzada per la Generalitat de Catalunya que ha de servir per assegurar la pervivència de l'activitat ramadera i també per convertir els braus en un atractiu turístic de natura. El projecte s'ha emmirallat en el model de gestió de les ramaderies de la Camarga, al delta del riu Roine. Els ramaders de les Terres de l'Ebre recolzem la iniciativa del Departament de Cultura i l'IDC d'impulsar una marca vehicular per a productes turístics i culturals a les Terres de l'Ebre que pugui assegurar la pervivència del sector en el nou marc Terres de l'Ebre, Reserva de la Biosfera. El projecte treballa per buscar la complicitat de les institucions europees vinculades al medi ambient i també contempla definir les característiques de la raça específica del brau de l'Ebre en un estudi de la Universitat de Saragossa en el qual també hi participa la ramaderia Margalef d'Amposta. Fa quasi un mes que s'han iniciat les obres de la primera fase de rehabilitació de l'Església Vella de Garcia. Aquest temple d'origen romànic i remodelat al segle XVII va ser bombardejat durant la Guerra Civil. Des de llavors no s'havia fet cap obra de reconstrucció tret del campanar. Després de la guerra, els veïns de Garcia van decidir construir una església nova al pla del poble i la vella va quedar abandonada. Durant anys, l'Ajuntament de Garcia ha treballat per tirar endavant la seva recuperació. Serà un edifici polivalent, cultural, històric, explicant la nostra història a Garcia, tot turístic, evidentment, visitable també, i pues, la nostra intenció és esta. Ara com ara serà visitable i, bueno, anar seguint, ja que som un poble petit i tot costa molts diners i nosaltres la intenció és seguir. El projecte de Màxims té un cost d'1.095.000 euros, però ara per ara s'està executant la primera fase del projecte que consisteix en la construcció d'una coberta i consolidar els pilars perquè sigui visitable. Tindrà com a característica que estarà lleugerament refosa respecte al que era el volum original. De manera que des de lluny, evidentment no serà el mateix, perquè ara hi haurà coberta,
però sí que es seguirà percebent com que aquella coberta li passa una cosa especial, no? I que recordarà amb aquest buit que hi ha hagut històricament a l'edifici. A més del bombardeig, l'any 1936 un grup de militants de la FAI va cremar tots els arxius municipals i eclesiàstics que es trobaven al temple i també diverses obres d'art. Hi havia un retaule barroc preciós, un altar que li diuen l'altar de les ànimes, que va baixar un monjo d'Escala Dei aquí quan hi va haver la desamortització. Era una taula del pintor Ribalta, de l'escola tenebrista, d'un valor incalculable. I també es va cremar, tot, hi havia un orgue. La primera fase del projecte costarà més de 200.000 euros i estarà finançada un 25% pel Departament de Cultura de la Generalitat i un altre 25% per la Diputació de Tarragona. Pel que fa a la segona fase, es preveu adequar l'espai central, instal·lar-hi lavabos i construir unes oficines i sales de reunions. Carlos, som als peus de l'antic castell d'Amposta, just a tocar de l'Ebre. Aquestes pedres, quants anys tenen? Aquest mur forma part de les estructures originals del castell medieval. Se construeix al segle XII aproximadament, per tant, tenen uns 700 anys. Escolti'm, i a l'hora de plantejar el projecte arquitectònic de restauració, això té els problemes afegits, perquè estem treballant en un territori una mica inhòspit. Sí, aquestes són aquelles obres que quan te les encarreguen realment penses que són impossibles i, com veieu, al final no només acaben sent fàcils gràcies a la professionalitat de l'equip que està treballant aquí, sinó que fins i tot acaben sent molt agraïdes, no? Carles, som gairebé a tocar de l'aigua de l'Ebre i aquest arc es recolza sobre la roca que hi ha a tocar de l'aigua. Sí, realment se recolza la roca, però precisament aquest és un dels la principal problemàtica que tenia. I això havia originat una part de l'evident desgast del temps. Tenia un problema estructural que estava en una situació crítica. Quan vam intervenir aquí teníem la certesa que amb, si no ho haguéssim fet, amb 5 anys, 10 anys, aquest arc segurament s'hagués col·lapsat. Aquí estem a sobre de l'embastida i ens estem aguantant damunt de l'aigua perquè l'embastida no arriba a tocar el terra. Sí, és una de les dificultats que tenia l'obra, que és accedir i fer tots aquests treballs, que són complexos, els cosits, el posar carreus que pesen 300 quilos, en un lloc sobre l'aigua que no té accés. La peculiaritat d'aquesta bastida és que és una bastida invertida. En lloc d'estar apoyada al terra i anar pujant, com se fan totes les bastides que són normals i que són fàcils de muntar, aquesta és, la tenim enganxada a dalt i hem anat baixant fins a tocar l'aigua. Bé, fins quasi a tocar l'aigua, estem a dos dits de l'aigua. Cinta, com a arqueòloga, treballar en aquest espai ha de ser un veritable privilegi. Pues sí, és un privilegi per diverses coses. Primera, pues, perquè és la meva ciutat, jo sóc nascuda a Amposta i treballar al meu poble és un privilegi. I segona, poder tractar aquí en este castell, que és un dels punts més emblemàtics de la ciutat, pues, també és una alegria per a mi. El projecte de restauració traurà a la llum noves estructures? Esperem-ho que sí. Per exemple, en el que s'ha netejat ara, el tram murari que està al costat de l'arc, pues ha tret algun arc i alguna estructura que, si l'havíem vist potser en fotos, feia molt de temps que estava coberta de vegetació i no podíem apreciar, pues, la seva meravella que estava aquí amagat. Un cop hagin acabat els treballs, Amposta tornarà a mirar al riu Ebre. Sí, perquè Amposta, de fet, naix com a ciutat al costat del riu Ebre i pues, seria molt interessant que la ciutat tornés a mirar de cara al riu. Bona tarda, Catalunya. Estic mirant aquesta balança, no sé exactament com funciona i em té una mica intrigat, perquè sabeu allò de les persones valem el nostre pes en or? Doncs aquí, al Perelló, on ens trobem, resulta que les persones valen el seu pes en mel. Aquest cap de setmana, els d'Olumont.cat, ens hem quedat a les Terres de l'Ebre. Ahir vam estar a Roquetes i avui som al Perelló, on se celebra el Firabril, una fira on descobrirem dos dels productes més daurats del nostre país, l'oli i la mel. I sabeu què? Que estic pensant que potser un de nosaltres pujarà en aquesta balança per saber quin és el seu pes en mel. Comencem l'Olumont.cat.
Benvinguts a Unmón.cat i benvinguts també a Fira Abril. Això és la Fira de la Mel i l'Oli que cada any se celebra aquí al Perelló. De fet, des de fa molts, molts, molts anys han perdut el compte. És una fira en la que coneixerem tots aquests productes que tenim aquí al territori i especialment la mel. I atenció, molt de compte, perquè hem de pensar que aquest producte tan apreciat aquí al nostre territori, la mel, s'exporta des del Perelló fins a la Xina o fins al Japó. La veritat és que ha caigut amb rodolí. Fira Abril no té res a veure amb aquesta fira relacionada. No ficaré un vestit amb topos ni tampoc el ficaré arracades, sinó que provarem aquesta magnífica mel. Una mel que produeixen unes abelles i amb les que, per cert, aquí al darrere tinc un panell en el que podem veure tots aquests concursos que es realitzen any rere any. Unes abelles que estan protegides. Avui coneixerem si és cert que han entrat en recessió. Per cert, ja que us parlo d'espècies protegides, em sembla que també en tenim una, i molt especial, des del canal Terres de l'Ebre, Jaume Borja. Jaume, on estàs? Bona tarda, Pere. Gràcies per això de l'espècie protegida. Ens trobem tot just a dins del recinte d'aquesta Fira Abril, com tu, i ara són les 4, podríem dir, passen pocs minuts de les 4 de la tarda i l'ambient encara està per explotar, podríem dir, però a poc a poc s'anirà omplint de gom a gom aquesta cita tan coneguda a les Terres de l'Ebre. De fet, jo voldria esbrinar una mica què significa la Fira Abril per a una persona del Perelló, per a un ciutadà d'aquesta població del Baix Ebre. És per això que estic molt, molt ben acompanyat de la Maria Cinta. Maria Cinta és perellonenca. I Maria Cinta, sobretot això, què significa per a un vilatà del Perelló Fira Abril, aquesta fira amb moltíssims anys de trajectòria? La Fira Abril és una fira molt important perquè és una forma de promocionar dos productes típics de Perelló, que són la mel i l'oli. I amb aquest temps s'aprofita també per a donar consumació al poble la gastronomia, que moltes vegades es basa també en l'oli i en la mel. No sé si dir-li que estem molt ben acompanyats, perquè a mi em fan una mica de temor. Ara li explico per què. És un paner de d'abelles i està una mica simbolitzat el seu entorn natural, que es troba a la muntanya, no? I aquí és el que diem el panel que estan elles elaboren i posen a la mel. Per tant, si toca no passa res, no? Està ben protegit. Això ho dic perquè, mira, aquí tinc una senyal de guerra i és que l'altre dia fent un reportatge, no sé si els telespectadors em creuran, però vaig anar a les instal·lacions de Múria i una d'ella que es volia casar amb mi i se'm va tirar damunt. I avui porto això, doncs, aquestes tirites per pal·liar una mica al bulto la forma d'unicorn que em va sortir aquesta setmana. Maria Cinta, un plaer molt immens, moltíssimes gràcies i a gaudir d'aquesta última tarda de Fira Abril. Gràcies. El plaer ha sigut nostre. Nosaltres seguim aquí al Perelló avui per descobrir la mel més creuada de les Terres de l'Ebre. Jo veig que tenim aquí un munt de pots de mel i això és per alguna cosa. Vosaltres la mel què? La domineu? Sabeu quina és, de mirtós, de romaní? La domineu quina és la preferida? A mi m'agrada de taronger. De taronger? Sí. A mi m'agrada de taronger. La segona pregunta és, us agrada jugar? Bueno, jugarem. Jo tinc una sorpresa, Jaume. Sempre ets una caixa de sorpreses. Què parles, va? Sorpresa. M'encanten! Quina és la que més li agrada al senyor Ferran? No, ho trio jo, però, l'alcalde. Hombre! Mira, sempre em trio. Posarem el groc a la Vanessa. Si et trobes a la Vanessa. D'acord. I jo li posaré l'alcalde, va. Bueno, ei, però no els hi hem dit, no els hi hem explicat el que farem. No, primer que passa els ulls i després expliquem. Que ara ja... Va, rodem. Espera. Mira, aquí tenim mel, Jaume. I palet, mel. Va, primer la vanilla, va. A veure. Va, no us has d'adivinar? Ves, mira, Jaume, quina mel és. Espera que passa la senyora per aquí i caurem tots. Senyora, endavant, per favor. Això és improvisació. A veure, obre la boqueta. Bona. Ves, quina és, Jaume? Quina és, Vanessa? Quina és? Quina varietat? Quina varietat? De romaní, potser? Correcte! Un mal pas més la que ens acompanya. Anem al senyor Ferrat. No, a Ferrat jo, Pere. Sí, potser s'ha d'anar. Ja ho he fallat, eh? El Jaume i jo ja estava posada com aquelles en la tele. Disfruten tant. A veure, va. Ferran, poc a poc, obrim la copita. Opa. I hem tacat una mica el tracte. Jesús, Maria, Josep, Jaume, això havia de fer. Me vol una miqueta més? No sé. Ho deixarà una mica, eh? Grupo, podria ser.
Mil flors? No, no era? Ara, jo no recordo tampoc. No, sí, mil flors. Correcte, també. Una un empat tècnic. Són el Mafio, és un grup d'aquí de les Terres de l'Ebre. Vosaltres els podreu veure, si no els heu vist mai actuar, i sense dubte us agradarà aquesta rumbeta que ens proposen avui amb aquesta blanca noche. Així que endavant, el Mafio. Tras el otro me perdí. Cuando cruzo mi brisa sale por mí. No sé si son las copas que bebí o tus ojos que me decían que me uniera a ti. Salgo de mi casa para olvidar todo el daño que me hiciste pasar. Tus garras intenten escapar. Cuando me di cuenta, no había marcha atrás. La palmita. Me voy a un bar donde nunca pensé que la iba a encontrar y empiezo a temblar. Estoy tirado, ella ha vuelto a ganar. Sus hechizos me han vuelto, me han vuelto a atrapar. El espejo que refleja mi dolor, ya no pude soportar aquella situación. Me engañó, el sufrimiento me decía